quién sois vosotras y qué. I durant dues hores hi abocarem el sofriment i la vergonya de les nostres vides. Vedrai, vedrai. Estic en plena forma. Que de cara al sol, silenciós. Canviarà. Déu meu. Vostè hauria de donar esperança, si no els morts, almenys els vius. Serà domani. Faré que aquest ofec esclat, sempre. Ma un bel giorno canviarà.